Benvingudes famílies, nens i nenes. Primer de tot em presento per qui no em conegui. Soc l'Eva Marmi, soc integradora social i mestra d'educació primària i especial. I durant aquests dies de confinament m'agradaria compartir amb tots i totes el que faig habitualment a la classe. A la classe m'agrada que hi hagi un clima de calma, de tranquil·litat, d'atenció. I per aconseguir això no us penseu que ni s'aconsegueix ni un dia per l'altre i amb un picada de dits, sinó tot el contrari, sinó que és un treball que és constant, que requereix molta paciència i que s'ha de fer dia rere dia. I una d'aquestes activitats que faig per crear aquest clima de pau són els massatges. Amb els massatges el que aconsegueixo és parar un moment, ficar una pausa a la classe per concentrar-nos i per relaxar-nos. Cada classe, cada nen, cada nena és un món, però de moment fins a dia d'avui els nens i les nenes que he portat a terme aquestes activitats els hi ha agradat molt i cada dia ho demanen. A la classe habitualment ho faig després del pati, els massatges es fan després del pati, per tornar una mica a la calma i duren més o menys uns 20 minuts. Sempre dic que els massatges són de caire voluntari. Què vol dir? Que si avui no em ve de gust fer els massatges, no els faig. D'aquesta manera, començar a ensenyar als nens i les nenes que ells decideixen sobre el seu propi cos. A la classe, els nens i les nenes s'ho fan entre ells. Jo simplement observo, guio, acompanyo a aquesta pràctica. Però a casa ho podeu fer amb el vostre pare, mare, germà gran, el qui vulgueu. Aquesta sessió tindrà 4 parts. La primera part serà una petita activitat per relaxar-nos, per entrar en aquest estat de tranquil·litat. La segona i la tercera activitat serà fer 2 massatges diferents. Tant el primer massatge com el segon el repetiré 2 vegades. Per què? La primera vegada serà destinat a l'adult, és a dir, serà la persona adulta qui faci el massatge a l'infant, i la segona vegada que ho repeteixi serà l'infant qui faci aquest massatge a la persona adulta. I el segon massatge tindrà la mateixa dinàmica. Primer ho explicaré per l'adult, mentre al mateix temps ho fa amb l'infant, i després l'infant serà qui faci aquest massatge. Aquest joc de donar i rebre. I per últim farem una sessió de tancament. I què necessitem per fer aquesta sessió? Necessitem un mocador de coll i un objecte per fer un massatge. A la classe jo tinc una caixa d'objectes per fer massatges, però està confinada a l'escola, així que qualsevol cosa que tingueu a casa. Us doni idees. Per exemple, un pinzell pot servir, una ploma també pot servir, si teniu alguna pilota de tenis, de ping-pong, de fer malabars, el que tingueu. I això és el que necessitarem per fer els massatges. I després us convido a que tingueu un espai on us sentiu tranquils i tranquil·les. Si teniu alguna alfombra, alguna estora, algun matalàs per estirar-vos al terra i que estigueu còmodes. I us convido que durant aquesta sessió aneu descalços i que us poseu de fons una música tranquil·la. La música que a vosaltres us transmeti tranquil·litat, calma. Per tant, anem a començar. Us demano que no hi hagi res a l'espai, i ens mourem per l'espai. Si voleu tancar els ulls, us convido a tancar els ulls, i si no ho feu amb els ulls oberts. Anirem caminant per l'espai tranquil·lament, agafant aire pel nas i deixar-lo anar per la boca. Agafant aire pel nas i deixant-lo anar per la boca. Agafant aire pel nas
I deixant-lo anar per la boca. I comencem a moure el cos com si vibrés. Les mans, les cames, us deixeu anar. El cap, moveu els dits, com vosaltres sentiu. Agafem aire pel nas i el deixem anar per la boca. I deixem caure aquests braços per la força de la gravetat. I podem anar cap a un cantó, cap a l'altre. Tornem a dalt. Tornem a vibrar aquest cos, a moure els braços, les cames. I us convido que aneu caminant per l'espai, notant la petjada al terra. Primer el taló, la planta, els dits, aixequem l'altre peu, taló, planta, dits, taló, planta, dits. I com veieu, anem a càmera lenta, taló, planta, dits, taló, planta, dits, el taló, planta, els dits, taló, planta, dit, taló, planta, dit. I cada vegada anem més a poc, a càmera lenta, molt a poc, notant la petjada al terra. Fins que us atureu, noteu aquests peus al terra, si podeu els separeu, els dits, i anirem a fer 3 respiracions. Si voleu podeu posar la mà a la panxa. Quan agafem aire, l'agafarem pel nas i omplirem la panxa d'aire com si fos un globus. I el deixem anar a poc per la boca, desinflant aquest globus. Tornem a agafar aire pel nas, inflant la panxa i deixem anar l'aire a poc. I per últim, i aquesta ben profunda, agafem aire pel nas, omplint aquesta panxa i deixem anar a poc. L'aire pel nas. I estem aquí un moment, notant com ens sentim, si el nostre cos està més relaxat que abans. I mica en mica ens anirem preparant per fer el primer massatge. Ja notem el cos més relaxat, per tant anem a fer el primer massatge. Què necessitem en aquest primer massatge? El mocador. Necessitem el mocador i convidar la persona que faci el massatge. Per tant, tenim mocador i tenim a la persona que vulgui rebre aquest massatge, perquè recordem que és de caire totalment voluntari. Primer, la persona que va rebre el massatge, és a dir, el més petit de la casa, es posa a davant, d'esquenes, i el convidem a tancar els ulls, i la persona adulta que fa el massatge la convido a tancar els ulls amb el mocador, perquè d'aquesta manera estarem més concentrats i concentrades amb les nostres mans i no amb el que estem veient amb els ulls.
Per tant, la dutxa, tal com el seu nom indica, és com si anéssim a fer una dutxa, i us demano que us concentreu amb les vostres mans i primer de tot el que farem serà 4 vegades, resseguirem el contorn de la persona de dalt al cap fins als peus. Per tant, col·loquem les dues mans juntes a dalt del cap, per tant haurem d'anar tocant a on està de dalt i ho farem 4 vegades. 1, 2, 3 i 4. Ara, simulant que anem a ficar el sabó, anirem a fer un massatge al cap. Per tant, anem buscant on està el cap i amb les nostres mans i amb molt d'amor anirem tocant el cap, el coll, les espatlles, cervical, i ens dirigirem cap al braç dret i anirem baixant aquestes mans fins a arribar a les mans. Fem un petit massatge a les mans i començarem a agafar el dit petit, el següent dit, el dit del cor i anem de la palma, del palmell, fins a la ungla. Anem resseguint aquests dits, l'índex, fins a arribem a la ungla i finalment l'últim dit. Anem resseguint fins a arribar a la ungla. Fem un petit massatge a la mà, molt suaument, i el deixem anar. Ens dirigim cap a l'altre braç i toquem el braç, el situem i mica en mica anem baixant, fins a arribar a les mans, que fem un petit massatge a les mans, el dit petit, que l'agafem i fem un massatge fins a arribar a l'ungla, el següent dit l'agafem fins a arribar a l'ungla, toquem dit per dit, el dit del cor, li fem un massatge fins a arribar a la ungla, el següent dit, fem un massatge fins a arribar a la ungla i l'últim dit. Li fem un massatge fins a arribar a la ungla i el deixem anar al braç tranquil·lament. Ara, posem una mà a la panxa i l'altra mà a l'esquena i farem cercles en la mateixa direcció, cap endavant, notant la panxa, l'esquena i cap enrere. I mica en mica aquestes mans aniran a l'esquena i aniran baixant fins a la cama dreta, que anirem tocant la cuixa, els genolls, bessons, el peu, fem un massatge i toquem tots els dits del peu, arribant fins a la ungla. Ara anem a l'altre cantó i tornem a tocar a la cuixa, genoll, bessó i el peu fins a arribar als dits, un dit, el dit gran, i tots els dits anem fent el massatge fins a arribar a la ungla. Notant aquests dits. I ara, en principi ja està ben ensabonat i el que tornarem a fer és passar-hi aigua. Per tant, col·loquem les nostres mans juntes i es tornem a col·locar a dalt al cap i anem a resseguir l'entorn 4 vegades. 1, 2, 3 i 4. I ara, simulant que anem a agafar una tovallola, el que farem serà fer una abraçada per darrere.
I d'aquesta manera simulem que l'assequem. I ara, sense dir res, la persona adulta es treu el mocador i l'infant passa al darrere. I la persona adulta és qui rep el massatge. Per tant, feu canvi de posicions. Ara, estem preparats, nens i nenes, a fer una dutxa, el pare, la mare, el que tingueu davant. Primer de tot, li demanem al pare o la mare que tanqui els ulls, que es relaxi, que confiï en nosaltres i que sobretot que gaudeixi del massatge que li anirem a fer. Primer de tot, ens preparem, som la dutxa, ens transformem en dutxa i obrim l'aixeta, hi ha aigua, ajuntem les nostres mans, les col·loquem a dalt del cap i resseguim aquest contorn. Una vegada, dues, tres i quatre. Anem a tancar l'aigua, agafem el sabó, ens el col·loquem a la mà, ens ben ensabonem les mans i comencem a fer el massatge. Primer al cap, notem aquest cap, li ben ensabonem, que tot el cap quedi ben ensabonat, que no ens deixem cap. Les orelles, si voleu també, les hi podem ensabonar. Baixem pel coll, l'espatlla, les cervicals, tot això ben ensabonat i anem a agafar la mà dreta. Agafem la mà i li anem ensabonant tota la mà i tot el braç ben ensabonat, sempre amb molt de carinyo i sense fer mal. Arribem a la mà i li fem un petit massatge a la mà, suaument, com si fos el sabó que llisca, i anem a agafar el dit gran i el anem a agafar i el resseguim fins a arribar a la ungla. Anem al segon dit. Agafem el dit, fins a arribar a l'ungla. El dit del mig, el dit del cor, l'agafem i el ben ensabonem fins a arribar a l'ungla. Agafem l'altre dit, la ben ensabonem fins a arribar a l'ungla i el dit petit l'agafem i ben ensabonat fins a arribar a l'ungla. Amb molt de carinyo el deixem i anem a ensabonar l'altre braç. Ens tornem a fregar les mans, ens tornem a posar sabó i anem ensabonant el braç, ben ensabonat. Agafem altra vegada la mà, el dit petit, l'ensabonem fins a arribar a l'ungla. El següent dit el ben ensabonem fins a arribar a l'ungla. El dit del cor, el dit del mig, l'ensabonem fins a arribar a l'ungla. El següent dit el ben ensabonem fins a arribar a l'ungla i el dit gran el ben ensabonem fins a arribar a l'ungla i deixem anar. Tornem a agafar sabó, ens ben ensabonem les mans, posem una mà a l'esquena i l'altra mà a la panxa. I ensabonem la panxa i l'esquena fent cercles endavant. I si voleu també podeu fer una mica de pessigolles. I endarrere. Ara que ja tenim una part del cos ensabonada, anem baixant, ensabonem aquestes cuixes, aquests genolls, el genoll dret, el bessó, arribem al peu, ben ensabonem el peu, agafem un dit i el ben ensabonem, l'altre dit, l'altre, i l'altre. Anem a l'altre cantó, agafem la cuixa, la ben ensabonem, arribem al genoll, ben ensabonat, el bessó, baixem a la planta i anem ensabonant dit per dit,
dit per dit, que quedi tot ben ensagonat. Ara ens falta l'aigua. Tornem a obrir l'aixeta, ens ben rementem les mans i anem a fer aigua. 4 vegades. Col·loquem les nostres mans a dalt del cap. 4 vegades. 1, 2, 3 i 4. Tanquem l'aigua, agafem la tovallola, la ben espolsem i anem a eixugar el pare, la mare, el germà. Qui tingueu entre els vostres braços. I ara, de la manera que sentiu, que desitgeu, us podeu donar les gràcies. Us podeu donar les gràcies, amb una paraula, us podeu donar les gràcies amb un somriure, amb una abraçada, com desitgeu. I ara, mica en mica, ens anirem preparant pel següent massatge. Ara anem a fer el segon massatge, que recordeu, el repetirem 2 vegades. La primera vegada serà la persona adulta qui faci el massatge a l'infant i després canviem, que l'infant faci el massatge a la persona adulta. En aquest sí que necessitem també un mocador i l'objecte que heu triat. El mocador i l'objecte que trio, jo per exemple, és el pinzell. I necessitem a la persona que vulgui rebre aquest massatge i s'estirarà boca a terra. És a dir, molt bé, així. Convidem a la persona que està al terra que es relaxi, que confiï en nosaltres i que gaudeixi d'aquest massatge. Per tant, tornarem abans, ens tornarem a concentrar en les nostres mans, posarem l'atenció a les nostres mans i per fer-ho, una de les maneres que us convido és tancar els ulls, però per no tenir la tentació d'obrir-los, tancar de nou amb el mocador i l'infant s'estira al terra i la persona adulta es prepara per fer aquest massatge. Primer de tot, agafa l'objecte que té i li comença a fer un massatge pel cap, per les mans, pels braços, per l'esquena, per l'altre braç, les mans. La persona que fa el massatge la convido a que posi l'atenció a les seves mans, que noti el que està fent amb les seves mans, quina part del cos està fent el massatge. L'esquena, els glutis, una cama. Jo amb el pinzell, com si anés pintant sobre el cos, vaig passant suaument amunt i avall, notant per quina part del cos estic passant. Passo l'altra cama, vaig pintant del color que vulgueu. Jo penso en el color verd i el pinto de color verd a les cames, als peus, als glutis. I quan crec que li he fet un massatge per tot el cos, deixo l'objecte en un cantó i anirem a fer els massatges amb les nostres mans. A la classe sempre dic que parlem amb les mans. Podem parlar
a poc, és a dir, tenir un contacte suau, a poc, un contacte ràpid, movent aquests dits ràpid, fort, és a dir, podem apretar sense fer mal, o fluix, molt suau, com si fos el vent. Per tant, us convido, si voleu, primer a fer un petit massatge al cap, com si fossin formigues, movent els dits ràpid, i anem a un braç, anem a l'altre braç, movent ràpid els dits, a l'esquena, i la persona que està fent el massatge posa l'atenció al que està fent a les seves mans, i la persona que està estirada posa l'atenció a la part del cos que li estan fent el massatge. Recordeu, podeu fer-ho fort, sense fer mal, fluix, ràpid, lent, com sentiu. Anem fent massatge a tot el cos, a l'esquena, podem moure les mans com vulguem. Podem agafar les nostres mans i només notar dos dits. Només apretar dos dits. 3, 4. Tota la mà sencera marcant els 5 dits. O podem fer els punys. I mica en mica, les nostres mans ara es converteixen en mar, en aigua. Per tant, anirem pel cap suaument, com si fossin les onades del mar, que van i que venen. I resseguirem aquest cos tranquil·lament, de dalt del cap fins a baix als peus, movent les mans com si fossin onades. I mica en mica anem deixant el contacte i comptant fins a 10 o deixant el temps que necessiti la persona estirada. Molt a poc, va movent els dits de les mans, va movent els dits dels peus i molt a poc va obrint els ulls i el temps que necessiti, quan estigui preparat o preparada, la persona que ha fet el massatge s'estirarà i la persona que ha rebut el massatge, en aquest cas l'infant, s'aixecarà i es prepararà per fer el massatge. Per tant, mica en mica, convido a que l'infant es vagi preparant i que la persona adulta s'estiri panxa a terra, que trobi una postura còmoda. La convido a que es relaxi, que confiï en aquest nen, aquesta nena, aquest fill o aquesta filla que vagi a fer el massatge i que sobretot que gaudeixi d'aquest moment de pausa, de tranquil·litat. Per tant, anem-nos a preparar. Convido la persona que està estirada que tanqui els ulls
I els que estem a punt de fer el massatge, agafem l'objecte. Jo tinc el pinzell, però l'objecte que tingueu a casa, i començarem molt a poc i sense fer mal pel cap. Jo en aquest cas estic pintant, li estic pintant el cap de color, ara el vull pintar de color taronja i li pinto el cap, el coll, i vaig passant a l'esquena i li vaig pintant, vaig pensant en aquest color taronja i li pinto tota l'esquena. I em fixo en el que estic fent amb les meves mans. Em fixo en les mans, quina part del cos estan pintant, què estic agafant amb les meves mans, quin objecte. Ara vaig a un braç i amb molt d'amor li vaig pintant tot el braç, les mans. Vaig a l'altre braç i també li vaig pintant d'aquest color taronja. Els glutis, també li pinto. Vaig baixant una cama. Puc pintar de dalt a baix, la dreta, esquerra, com vulgui. Puc anar pintant els bessons, els peus. Torno a l'altra cama, el bessó i el peu. Li podem fer una mica de pessigolles, també, aquí als peus i aquí. I, mica en mica, deixem l'objecte. I les nostres mans ara es convertiran en animalons. Comencem amb formigues. Per tant, aquestes formigues caminaran ràpid per tot el cos i suau, no apretarem gaire. I per tot el cos, per tot el cos, per tot el cos. Hi haurà formigues per tot el cos, que anirem movent aquests dits, ràpid i a poc, per tot el cos. I ara ajuntarem 3 dits i anirem dels peus i anirem apretant aquests 3 dits, pam, pam, apretant sense fer mal. Anirem passant per tot el cos, l'esquena, un braç, l'altre braç, el cap. I ara les nostres mans es converteixen en un rinoceront i amb els punys, sempre amb molt d'amor i sense fer mal, anirem apretant. Tum, tum, com si caminéssim. Pum, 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 pum. Per l'esquena, pels braços. Som rinoceronts pesats. Pel culero. Anirem baixant. Els bessons, els peus. Tornarem a pujar per l'altre peu, el bessó, les cuixes. I ara les nostres mans es converteixen en serp. Les ajuntem i les resseguim a tot el cos. Com si fos una serp que va per tot el cos, les cames, els peus, les cames i els peus. I ara les nostres mans es converteixen en aigua, que, com si fossin onades del mar, resseguim aquest cos d'un cantó cap a l'altre molt suaument, per tot el cos.
i deixem que la persona que hagi rebut el massatge, mica en mica, vagi movent les mans, vagi movent els peus, vagi movent tot el cos i que mica en mica vagi obrint els ulls i es vagi incorporant. I recordeu que de la manera que desitgeu, us doneu les gràcies, amb una abraçada, amb un petó, com vulgueu. Ara anem a fer l'últim. Ens col·loquem. Primer de tot, serà primer aquest massatge per tancar, serà un massatge que té dues fases. La primera fase és, ens farem un massatge a nosaltres mateixos, i ja que hem fet massatges cap als altres, ara farem cap a nosaltres. És molt senzill. Afreguem les nostres mans, ja notarem una mica de calor i amb els dos dits, amb els tres, amb els que desitgeu, els ajunteu i amb la llema dels dits, amb això d'aquí, primer tanquem els ulls i ens fem un massatge pel front, fent cercles, baixem per al costat dels ulls, tot fent cercles, per les galtes, pugem pel nas i ens quedem aquí entremig de les dues celles. Tornem a baixar pel nas, les galtes, la barbeta, els llavis, el bigoti. Desfem les mans i ens fem un massatge pel coll, suaument. Fem un creuament de mans, és a dir, les nostres mans toquen a les espatlles contràries i anem baixant, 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 anem baixant, fins a trobar-nos a les nostres mans. Les entrellacem i tornem a jugar i les tornem a pujar i ens fem una abraçada a nosaltres mateixos. I us convido a que us digueu m'estimo o el que desitgeu, si no res, m'estimo. I respirem. I sentim a les nostres mans que embolcallen el nostre cos. Mica en mica anem desfent aquesta postura i ens col·loquem a davant de la persona que hem anat fent els massatges. Us podeu assentar sobre els genolls, com un indi, com vulgueu. Farem el mateix, però amb l'altra persona. Jo li faré a ell i ell m'ho farà a mi, al mateix temps. Per tant, ens preparem les nostres mans, ens freguem. Si voleu tancar els ulls, podeu tancar, si no amb els ulls oberts. I anem a buscar la cara de l'altra persona i amb les mans anem fent cercles al front, al costat dels ulls, a les galtes, al nas, entremig de les celles, baixem a la barbeta, al coll, anem baixant per les seves espatlles, pels braços. Hi ha un moment que ens creuem amb les mans, ens toquem les mans, tornem a fer un massatge cap a les mans, anem pujant, pujant, pujant i ens preparem per fer-li una abraçada i us convido a que li digueu t'estimo. T'estimo. O el que vulgueu. Merci. Per tant, aquí és la sessió que us convido a que realitzeu a
casa una vegada rere l'altra i que sobretot sentiu com us noteu després de fer aquesta sessió, com està el vostre cos, si està més relaxat o no, si us ha agradat, si no us ha agradat. Per tant, moltes gràcies i us convido a que ho feu tots i totes a casa vostra. Gràcies!